Artista, professor, dibuixant, amant de les bones coses de la vida. Moltes coses podríem dir del nostre convidat d'avui, Andrés Landín, que és un dels grans exemples de personatges amb arrels que han arribat a la nostra vila seduïts per la nostra cultura i tradicions, fins a impregnar una part del seu art. Andrés Landín, que va arribar a Sitges al 95, està considerat com un dels més destacats pintors contemporanis, amb obres seves en els 5 continents, en museus, universitats i en col·leccions d'entitats públiques, amb el gran honor d'haver estat distingit amb destacats premis del món de la pintura. Compaginant el seu bon gust per la pintura, Andrés Landín és professor de dibuix, de representació i expressió artística a l'Escola Superior de Disseny Elisava a la Pompeu Fabra de Barcelona, on ha ensenyat que el resultat final ha de sorgir de la sensibilitat d'un mateix i amb una exigència innata que li ha acompanyat des de la seva primera exposició al 86 fins la última. Andrés Landín és un sitgetà que tenim ben present de forma directa amb la seva amistat o a través del seu art a les nostres llars, en el disseny del programa de la Festa Major del 2003, on en cada pinzellada el podíem veure integrat en els elements del nostre folklore, abraçat a un temps artístic intemporal.